Bienvenidos a Madrid. Bona tarda, nois. Estem als Bobis a Madrid. La bobinada. You spin my head right round when you go down, down. Hem arribat. Estarem fins dilluns aquí. Moltes què? Dolenteries. I ahir ho veureu al vídeo. Soc l'Adrià i vinc a fer un examen de meditació. I avui surt a l'abril. Sí, avui de moment encara no surt a l'abril. És transició, transició creativa. Estem aquí a La Neta i volem donar la despedida als nostres dos amics. I La Neta. Ha sigut un plaer compartir aquest viatge amb vosaltres i espero que Uns se'n van cap a l'Abrés. Juro que caurem de pressió. Se'n van cap a l'Abrés. La camarada. I els Aixecar el país, aixecar el país. Ja. Els altres. I demà hi hagi alguna baixa, ho dentareu, eh? Esto aquí no me convence mucho, ¿eh? Bueno, ya ok. Perdón, està perdó. Qué calor, en la discoteca, qué calor. Llega para la muñeca. Now, rockin' with Will I Am in Britney, bitch. Oh yeah. Buenos días, todos a Madrid. A casa, Esparto de Ja han acabat els exàmens, estem aquí passant una mica la ressaquinha. I bueno, la tarda més i millor. Jo tinc una qüestió a fer. José Luis, cabrón. Què opineu dels pantalons d'en Pau Morató? Són lletjos o no són lletjos? No poden de costat, saps? Mireu quin conjunt, tio. De Vietnam. Li queda malament. Ahir anava, Aquí l'hem dit. No havíem ensenyat el nostre pisito Franco. És només això. Lavabo, aquest menjador i aquesta habitació. Ara ens anem amb els madrileños, que em coneix allà arriba de Sella. Vale, tornem. Ens estem dutxant i ens anem de festa. Estic fins la polla a parlar castellà. I ara anem a sopar, no sabem on, no sabem on dormir. Fan Madero. Saludos por Madero. Para nuestro blog de YouTube. ¿Ya nos sigues? Explica. Mira, ¿vosotras? No passa res. Que li diu en català, no passa res. Les 9 i quart. Ens han abandonat. Ens han abandonat. Un millor de cada casa fer una prèvia. Digues, hauríem d'anar a sopar, però on no ho sabem. No, estic preparat, Estic preparat. Hi ha coses que pesen més. Pau, Sergi, Aleix, on sou ara, Qui parla ara, qui parla? Ara estem sopant a la Massana. La massana, què dius? La musa, la musa. La musa. Només dic, enfoca un moment en boada, miro aquesta santa. Benissima. Amb això us ho dic tot. A menjar cony. Deixa'm un moment. Escolta-li, un moment, escolta-li això. Bueno, això va pel blog. Pau, dóname el móvil. Yo. Hòstia, parla't en català. Digues algo. Hola, m'està agradant la Sandra. Hem acabat de sopar i ara anem a prendre alguna cosa i després... A un pub i després a Discoteca. Castella. Uñas. Després de uñas. Uñas. Transició!
Graba, no veas reacción. And if the man broke, the man he a joke. So you gotta get loose with the Henny and the Coke. 3, 2, 1, girls wanna have fun. Don't dance, he's done. Tell him move on, get the man gone. Cause I'm cheating. I believe I can fly. I believe I can Campeones, campeones, oe, oe, oe. Arriben els folladors de la nit. Campeones, campeones, oe, oe, oe. Uno más que llega. Dicen que eres lo último que se pierde, aunque a veces me cuesta encontrarte. Últim dia, nois. Ja està. Hem de no deixar l'apartament i ara pues, ens sobra un rato, però ja és agafar l'AVE, anem a veure el resum de cada un, vale? D'aquest viatge. Sergi, amb una paraula. Una paraula què? El resum del viatge. Novetats. Follar. Espanya. Ah, Irene. Festa, molta festa. Ah, no, jo dic una altra, que si no... Dic una altra frase. No és una paraula. A veure què diràs. Vinga, va. A menjar conxo, conxo,